Hola amics, avui parlarem de com equipar-nos per la muntanya per aquesta primavera i estiu. És un moment que podem tenir molta calor al matí i a la tarda, després podem tenir pluges, podem tenir vent i sobretot a primera hora del matí i al vespre podem tenir fred, no? El primer teixit que us recomanem és el teixit Polartec Delta, que és un teixit refrigerant que només té un 2% de contacte amb la pell i que el que fa és extraure tot l'excés de calor i de suor, val? Però deixa només un petit percentatge d'humitat amb la pell, que juntament amb el poc contacte que té el teixit amb la pell, que és un 2%, crea una corrent d'aire que ens refresca. Això és el Polartec Delta, primer teixit refrigerant per aquest estiu. I després, per abrigar-nos una miqueta, si fa una miqueta de fred, de vent, pel matí o pel vespre, el Polartec Alpha. És un teixit acotxat sintètic que el que fa és adaptar automàticament la temperatura del cos. Per què? Perquè reté just la calor necessària i evacua tot l'excés de calor i de suor constantment.